l'àrea petita. La centrada al primer pal, el rebuig de Rakitic, se la queda Henderson. Bona l'anticipació de Rakitic, que allunya la pilota al cercle central. I una altra vegada, en aquest cas Milner, fa la passada per Alisson Becker, el porter del Liverpool, que combina la dreta amb Milner, que l'ha donada per Shaqiri, que ha baixat al mig del camp a ajudar. Aquest és Matip, passada llarguíssima de Matip, la toca amb el cap, Alba s'equivoca, la regalada Origi, Origi amb Henderson, la rematada Ter Stegen, i a la segona gol del Liverpool. Gol del Liverpool, badada defensiva del Barça, la primera rematada de Henderson, la rebutja amb la mà dreta Ter Stegen, però deixa la pilota morta. Gol de Liverpool, gol d'Origi. Atenció, minut 7 de la primera part. Liverpool 1, Barça 0, Origi.